Passejar pel camp, valorar el nostre entorn, saber d'on venim, l'arrel, on estem, em fa sentit i m'ajuda molt. Per mi és el meu salvavides. Són els paisatges que m'han vingut a buscar en el meu nou estudi de l'Empordà. Estic a l'Alt Empordà i allà hi ha uns paisatges ondulats i també molt humits a la Garrotxa, que estic una mica al límit, i m'ha inspirat molt. I m'he atrevit a fer paisatges, que era una cosa que trobava com una miqueta com antiquada, i trobo que dona molt de si. Per aquesta nova sèrie m'ha vingut molt de gust treballar sobre llenç, que fins ara no treballava amb tela, treballava sobre fusta. Trobo que el lli i aquest gra tan bonic que té li dona un punt artesanal que venia molt de gust amb els paisatges i les flors de gran format, que de fet són quasi tot peònies. El gran format té aquest efecte multiplicador i que fa que canviï la vibració de l'espai. Jo m'hi sento supercòmoda amb el gran format. Quan pintes, amb gran format és una dansa, no? El moviment del cos, aprofites el gest. En canvi, la pintura més petitona, el format petit com faig amb els llibres, quan faig més editorial, ja ho faig més gran del que ha de sortir, però és molt contingut, no, el gest, i al final no és tan relaxant.